La recta final de la legislatura ha sobrevolat tot el ple de l'Ajuntament de Palma. El grup popular proposava reprovar el batlle José Illa i la regidora Angélica Pastor per la seva gestió al capdavant de la policia de Palma. I tot anava de gest de guions. Porque aquí hablan de unos hechos y aquí no hay nadie condenado. ¿Sabe dónde hay alguien condenado? Aquí hay alguien condenado. En estas fotos en las que está su partido, aquí hay gente condenada. Que lo único que vamos a ver es un partido de ping-pong a ver quién ha tenido más corrupción, si el bloque de la derecha o si el bloque de la izquierda. Lo que es inadmisible es esta pantomima que acaban de representar, el partido que come, cena, se acuesta y gobierna con los herederos de la ETA. ¡Que basta de pagar favores! ¡Que ya basta! ¡Que basta de Tito Berni! ¡Que basta de Caso Puertos! ¡Que basta de multimedia y de comprar votos con los ERE! Un plan que s'han tocat gairebé tots els pals. Propostes amb poca concreció per millorar els accessos al passatge marítim de la Generalitat, d'altres amb més acord per erradicar el que l'oposició considera de propaganda publicitària i fins i tot les propostes presentades per separat per Vox i PSOE a aquesta vigència per protegir la Setmana Santa de Palma. El ple també s'ha debatut sobre la proposta del govern perquè Palma posi en valor les homilies d'Organyà, un dels primers textos documentals en català a través d'una escultura com ja han fet a d'altres territoris de parla catalana. Ja no sé com dir-li que els països catalans no existen. No existen Nàrnia ni la Tierra Media. Jo en mi casa tinc un pòster de Batman. Batman de Frank Miller, que és el millor dibujante de... Que jo crec que té una mica de caos mental quan t'anomena de catalanisme o de catalanitat, que això són conceptes bastant diferents. No hi han faltat les referències també al comerç. Des de l'Ajuntament creuen que en els propers dies finalment es podrien llançar els vals d'escompte. Avui dia europeu del dret a l'habitatge, la PA també ha demanat al consistori fer polítiques per protegir els més vulnerables.